Jo la veritat és que estic íntegrament acoplat a l'Ajuntament i així passé més hores jo que en ma casa, no? Va coincidir que en el 2015, en març em vaig jubilar, jo he sigut tota la vida professor de secundària, i en el mes de maig va vindre així, doncs ja era l'alcalde, no? Aleshores m'ha vingut molt bé, aquest temps que no sabia en què ocupar-lo, ara el dedique com a alcalde al meu poble i a treballar per al meu poble i passejar-me tot el poble i estar amb la gent i fer més hores així en aquesta oficina que res. I és el dia a dia de l'alcalde, sabem. Nosaltres, quan arribem a l'Ajuntament, ens trobem amb un Ajuntament, una casa consistorial tancada. Portava 2 anys tancada i sense acabar-la perquè estaven en obres, no? I aleshores, que són les tasques de l'oficina, les fèiem en un centre social on estan el metge, els vells, allò era caòtic. I allí vam passar nosaltres encara en 2015-2016 un any. Vam aconseguir una subvenció de Diputació i aleshores vam acabar aquesta casa i des de finals de 2016 que estem així, no? Això va ser el primer pas que vam donar, no? Primer que res, fer una casa habitable i on poder treballar. A partir d'ahir ens vam trobar amb un ajuntament que tenia molts deutes, que tenia préstecs i tot això, en el primer any ho vam solventar. Avui en dia podem dir que som un ajuntament amb l'agenda sanejada, amb un romanent acceptable i anem amb el dia a dia. Quan entràrem a l'Ajuntament, nosaltres volíem fer participar al poble de les decisions de l'Ajuntament, no volíem nosaltres anar fent el que ens apetia i punt. Aleshores vam fer un procés participatiu i la gent del poble ens va demanar que calia, sobretot, invertir en aigua. Després, parlant amb els tècnics, ens comentaven els tècnics de l'Ajuntament que el 70% de l'aigua que s'extreia del pou es perdia. Així en sabem. Doncs, per tant, vam dir, apostar durant tota la legislatura amb el tema de l'aigua. I això és el que hem fet. Pràcticament el 80% del poble no hem pogut acabar-ho i no crec que acabem amb el que resta de legislatura, però pense que el 80% ha sigut un bon menor del que són la xarxa d'aigua del poble. Les escoles de Salem que estaven deixadetes de la mà, la veritat és que jo, a més d'alcalde, soc el regidor de Cultura, regidor de Festa, regidor d'Urbanisme. Bé, com a regidor d'Educació, que soc també, doncs m'he passejat de totes les escoles del CRA de Nicadell, que és on està l'horari de Salem, i jo veig que totes les escoles, les 6 escoles que formen part del CRA, estan totes molt millor que les de Salem. Les de Salem estaven bastant necessitades, moltíssim. Bé, doncs ara tenim 1 milió d'euros per a remodelar-les, adequar-les i que els xiquets de Salem també puguen tindre una escola pública i de qualitat. El fer partícip de les teves tasques a la gent i veure la gent que el poble va millorant i que van dient que això funciona. Aleshores, que no vulguis, per a tot l'equip de govern